Un cotxe ha quedat calcinat al carrer Parròquia de Campos. Les flames han començat de vers les 11 del dematí en una zona molt transitada. S'està investigant si l'incendi ha estat provocat intencionadament. Casualment, un altre cotxe del mateix propietari es va incendiar fa uns mesos al mateix carrer. La policia judicial de la Guàrdia Civil s'ha desplaçat al lloc dels fets i ha obert una investigació. Els agents han recollit tot tipus de proves per esbrinar les causes del foc i si, com sembla, fos provocat, tenia algun indici sobre l'autoria.